L'Anella Verda és tot l'espai no urbà de Terrassa que conforma un patrimoni natural de gran valor ambiental, paisatgístic i cultural amb un important potencial ecològic, social i econòmic. Aquest novembre, l'Ajuntament de Terrassa fa arranjaments i desbrossades puntuals a 8 camins de l'Anella Verda. Són el camí de Font Romeu, el vell de Terrassa Vacarisses, el camí al turó de Roques Blanques per Can Candi, el d'Ullestrell, el del torrent de la Batzuca, el de Maiol i el de l'Espardanyera i el camí ral de Terrassa Sabadell. Les actuacions consisteixen en adequar els camins amb totu, un material format per àrids granulars que serveix per al tractament de paviments i per farcir, per exemple, forats. També s'estabilitzaran terres i es repararan tancaments. Altres actuacions en les que s'està treballant són millorar el punt de descans situat davant de l'hotel, repintar part de la façana exterior del Centre d'Informació Ambiental Bon Vilà i adequar un espai per gestionar els rizomes de canya que es van retirant per evitar que la planta rebroti en els indrets on es retira. La canya és una planta exòtica invasora que afecta molt negativament la biodiversitat de l'entorn.